Hola, benvinguts i benvingudes al debat obert. Al ple municipal ordinari de desembre s'hi van tractar moltes qüestions, però durant tota la sessió hi va planar la relació entre l'Ajuntament i la Generalitat, i més concretament les demandes que la nostra ciutat fa al govern de Catalunya. En aquest sentit, hi va haver dos acords importants. L'acord de tots els grups municipals per consensuar un document de mínims amb les demandes més urgents a la Generalitat en matèria d'inversions. Aquest document s'hauria d'aprovar al ple de gener. I la decisió de reclamar a la Generalitat els diners que deu a les escoles Bressol, diners que ja tenia compromesos. De tot plegat, en parlem amb els nostres convidats, que avui són, en primer lloc, el senyor Juan Antonio Gallardo, del Partit dels Socialistes. Benvingut. Gràcies. El senyor Pere Soler, de Convergència i Unió. Benvingut. Gràcies, bona tarda. El senyor Gabriel Turmo, del Partit Popular de Catalunya. Benvingut. Hola, què tal? I, finalment, el senyor Manel Pérez, d'Iniciativa Verds, Esquerra Unida i Alternativa. Benvingut. Què tal? En un primer moment, el PSC pretenia que els altres grups donessin suport a les 19 esmenes que els socialistes van presentar als pressupostos de la Generalitat de cara al 2015, però davant de les peticions dels altres grups de més diàleg i de més consens, es va arribar a aquest acord de consensuar, doncs, un document de mínims. Quines consideren vostès que són les inversions prioritàries a Terrassa a fer per part de la Generalitat? Bé, tal com vostè diu, vam presentar una proposta de resolució al ple, al darrer ple, on el que es feia era un recull de moltes de les peticions d'infraestructures que Terrassa necessita. Peticions que s'estan fent des de fa molt de temps, perquè realment són necessàries a la ciutat. Fins i tot, governs, no només el govern actual, sinó anteriors governs, havien entomat moltes vegades aquestes demandes, s'havien vinculat a elles, però per diverses qüestions aquestes infraestructures, aquestes inversions no acaben d'arribar. I enteníem que era un moment molt important perquè fos així. Perquè aquestes inversions poden significar, entre altres coses, un fort impuls econòmic, un fort impuls social, com després detallarem, per a la ciutat de Terrassa, i enteníem que era molt important demanar-les en aquest moment. Durant el ple, i vostè també ho ha avançat, es va entendre per part de tothom que potser era una petició en la qual, depenent de com s'organitzés, depenent dels matisos, podíem estar tots d'acord. I es va demanar, i així vam acceptar nosaltres, vam acceptar que durant el mes de gener la Junta de Portaveus de l'Ajuntament discutís i arribés a una proposta conjunta de ciutat, de consistori, en aquest cas de ciutat, per tenir més força i per realment tots entenem que Terrassa necessita d'aquestes inversions. Inversions que van, jo ara faré un petit resum. Després hi aprofundirem, si us sembla. Molt bé, doncs. Convergència i Unió es mostra absolutament disposada a defensar davant del govern català la necessitat d'aquestes inversions, però també adverteix de les dificultats financeres que travessa el govern de la Generalitat. És que primer hauríem de veure si tenim pressupost o no tenim pressupost. Avui mateix s'ha prorrogat el pressupost, doncs, en aquest cas el 2014. Hem entrat en un escenari de pròrroga del pressupost perquè estem buscant en aquests moments, doncs, determinats grups parlamentaris, perquè estem en minoria, doncs, que ens ajudin a tirar endavant aquest pressupost. Dit això, aquestes esmenes estava bé com a exercici, si volen, teòric, però el que està clar és que aquestes esmenes no es van arribar ni presentar, una vegada es demanava això al ple, perquè difícilment es podien presentar quan la proposta del pressupost encara s'havia discutit les seves esmenes a la totalitat. O sigui, està bé com a debat teòric, per això nosaltres en el ple ja vam posar de manifest, aquesta proposta va ser arreglada per petició, doncs, del Grup Popular, perquè en el fons d'aquelles esmenes que deien que s'havien presentat no s'havien fins i tot ni presentat perquè no tenien ni pressupost, i avui en dia tenim un pressupost prorrogat, o sigui que està bé com a exercici teòric, i amb això nosaltres, doncs, també i vam demanar la retirada en aquell moment, però també ens vam comprometre, doncs, amb l'equip de govern, com molt bé han dit anteriorment, doncs, de discutir quines són les prioritats que des de l'Ajuntament entenem nosaltres que són les que tots els grups estem d'acord, doncs, per poder demanar en el Parlament, en aquest cas, que és el que aprova el pressupost del govern, doncs prioritzi a l'hora, doncs, de tirar endavant aquestes inversions, perquè no hem d'oblidar que dintre del pressupost del 2015 el grup parlamentari de Convergència i Unió, que dona suport al govern, de moment, doncs, també havia fet, doncs, tota una sèrie de propostes d'inversió, més enllà de tota la despesa social que està associada al pressupost, doncs, relacionada amb Terrassa, i que no totes les inversions que són necessàries, segurament totes les de la llista, les podem fer, doncs, en aquest pressupost del 2015, fins que no haguem, doncs, resolt el tema de finançament, doncs, de la Generalitat de Catalunya. Els agraeixo la barbaritat en aquesta primera ronda d'intervencions. Després posarem més fil a l'agulla en qüestions concretes. Senyor Turmo, vostè diu, és una vergonya que Terrassa, que és la quarta ciutat de Catalunya, només hi vagin a parar 27 milions i mig d'euros del pressupost de la Generalitat de cara al 2015. Sí, així ho vaig expressar en el dia del ple, i si pensem en els diners que deu la Generalitat
en aquest cas a l'Ajuntament de Terrassa, que són pràcticament 20 milions, doncs encara doncs podem valorar numèricament doncs, fins a quin punt doncs, resulta del tot gens acceptable una proposta d'aquestes característiques des d'un punt de vista econòmic. No? Però si em permeten, vull quedar amb la importància de l'acord, si després entrem en el detall i també de quines són doncs, aquelles demandes o aquelles inversions en què podria haver-hi acord. Jo aquí penso, d'una banda, ens volem quedar amb el positiu del possible, que estaria en aquest moment acord de ciutat, perquè pensem que sí que existeix coincidència entre els diferents grups municipals respecte a algunes de les inversions. Sí que és cert que en relació a moltes més, i després si entrem en el detall, tant des del nostre Partit Popular de Terrassa com des de PSC com d'Iniciativa, penso que també hi hauria aquesta coincidència. Aquí faltaria més saber després quina seria la posició de Convergència i Unió. Però penso que és important també fer una valoració dels timings. Nosaltres, abans de la Junta de Portaveus, vam adreçar, bueno, en aquest cas jo com a portaveu, un e-mail a la resta de portaveus, doncs, tenint en consideració que s'entrava en el debat de les esmenes a la totalitat aquella setmana de pressupostos de la Generalitat i que tots els grups estem fent les nostres propostes via interna als nostres grups parlamentaris. Nosaltres hem traslladat 22 propostes com a esmenes, que esperem doncs, que llavors es materialitzin com a esmenes, d'intentar buscar ja un punt d'acord a través de la Junta de Portaveus d'aquelles inversions que tots compartíssim i fer d'això doncs, un acord de ciutat i, per tant, un acte de ciutat en buscant sempre els elements en comú. Ens hem trobat doncs, amb la proposta que va presentar el grup municipal del Partit Socialista, una sèrie de propostes concretes, que són les que plantegen. Pràcticament nosaltres podem coincidir amb totes, el que va ser també les que hem presentat nosaltres, doncs, hi ha diferències en diferents àmbits d'actuació. I llavors el que fem és presentar una sèrie d'esmenes per intentar reconduir i possibilitar el que finalment pensem que serà possible, que serà un acord de tots els grups municipals. Però que sí que és cert que la proposta inicial plantejava donar suport a unes esmenes del grup municipal socialista, del Partit Socialista a nivell parlamentari, que encara no podien estar presentades perquè estàvem al debat de les esmenes a la totalitat. Era un tema de formalitat i dels moments, no? Perquè nosaltres, clar, també les hem presentat, les hem enviat al nostre grup parlamentari, però no estan presentades. No? Yeah. Llavors, es guanya aquest temps, que aquí penso que tenen doncs, en aquest moment, doncs, des del grup municipal socialista, se'ls ha de reconèixer la flexibilitat doncs, de modificar la seva posició inicial per possibilitar aquest acord. Doncs ara tenim un marge de temps per posar-nos d'acord amb aquestes inversions, que si de cas després entrarem en tota una sèrie de demandes, moltes d'elles històriques i fonamentals per a la nostra ciutat, i que penso que tindria molta més força. Després, l'altra qüestió és les matemàtiques dels vots en el Parlament i si tiren endavant o no. Però no és el mateix una proposta signada o votada per tots els grups municipals de l'Ajuntament reclamant una sèrie d'inversions, uns mínims. Sempre té molt després més força, també es no? pot fer un altre, i aquí ja els ofereixo amb Iniciativa i PSC i Partit Popular, que també representem un ampli ventall de vots de la ciutat respecte a altres, que no pas propostes que generin debats, esmenes en el propi ple de l'Ajuntament i fins i tot doncs, a vegades doncs, posicions molt vinculades a situacions o a argumentaris de partit. No? Penso que estem en un bon punt, tenim fins al mes de gener per buscar aquest punt d'acord i bueno, ho deixaria aquí si entrem després ja amb la concreció, però és cert que realment Terrassa com a quarta ciutat de Catalunya en nombre d'habitants, que se li destinin 27 milions i mig, 28, doncs és una vergonya i penso que s'ha de dir perquè és així. Senyor Pérez. Bé, tot plegat ha sigut una mica estrany. Eh? Jo crec que és com la primera vegada que es porta en un debat de ple doncs el posicionament, després es va corregir, no? Però el posicionament a donar recolzament a les esmenes d'un grup parlamentari que a la vegada de la totalitat de les esmenes que es podien presentar, ja no a la totalitat del pressupost, potser podien ser desconeixedors com d'un 90 o 90 i molt per cent. No? Dic que tot plegat era una mica estrany. Però per mi aquí hi ha dos elements. Un el situava el senyor Soler inicialment. És veritat que ara estem amb un pressupost prorrogat del 2014. Amb un pressupost incert, ell ho deia, o sigui, el grup parlamentari que està donant recolzament al govern no sap amb qui acabarà pactant. Ha pactat amb un altre grup, amb Esquerra Republicana, doncs a tombar totes les esmenes a la totalitat. Però ara s'entra en el debat de les esmenes parcials amb aquest debat parlamentari. Per tant, un pressupost incert per això, perquè no sabia encara, doncs, o no sap encara, doncs, quines seran les majories que es podran aconseguir per evitar la pròrroga del pressupost, incert perquè en quant als ingressos,
també hi ha tota una incertesa de com s'aconseguiran alguns ingressos per equilibrar també el propi pressupost. I un pressupost també que jo crec que és la constatació d'un fracàs, d'unes polítiques d'austeritat que ens han situat en l'escenari de 10 anys enrere en quant, econòmicament parlant, en quant a polítiques o programes socials, quan la situació és molt més complicada ara que 10 anys enrere. Per tant, podem prorrogar els números, però el que no es prorroga, el que no es pot prorrogar és l'actuació dura d'emergència social que té la ciutadania. Per tant, si acabem amb un escenari d'una pròrroga del 2014, si ja ha sigut dur el pressupost del 2014, imaginin vostès amb un escenari del 2015 on les perspectives, per molt que alguns diguin que aquí els indicadors, etc., que estem sortint de la crisi, doncs seran complicades. Però si després anem al camp de les inversions, doncs evidentment, i suposo que després entrarem una mica més en detall, no? I la lògica deia que no es tractava de fer la llista de les esmenes que presentaven tothom, per molt que el senyor Soler digui que és un exercici teòric. No, quan estem reivindicant més construccions educatives, quan estem reivindicant més atenció sociosanitària, etc., li podrem dir teòric, però són demandes i realitat històriques, i després col·locarem el retrovisor, si vol vostè, i situem d'alguna manera on comencen aquestes demandes. O quan estem parlant de temes de mobilitat, doncs segurament podem dir molt exercici teòric. I és veritat que cada grup municipal ha traslladat als seus grups parlamentaris doncs les demandes de la ciutat. Però jo crec que n'hi ha aspectes, i jo vaig plantejar en el moment de la meva intervenció al ponent del grup socialista, escolti, retirin vostès aquesta proposta de resolució i anem a buscar allà on ens podem posar d'acord, no? On ens podem posar d'acord perquè és una realitat compartida amb la resta de grups. Doncs els proposo que fem una mica aquest exercici. Els mateixos grups municipals s'han fet el propòsit de confegir aquest document de mínims de cara al gener. Hi ha punts que sembla que són reivindicacions històriques i que hi hauria un mínim comú denominador bastant, bastant clar. Mirem d'escatir quines són aquestes grans inversions que Terrassa necessita de manera prioritària. Senyor Gallardo. Bueno, primer de tot, jo penso que l'oportunitat de presentar o de treure aquest tema era cabdal. És evident que era el moment adequat, perquè els pressupostos de la Generalitat, és cert que ara està en un punt de debat, en on encara no s'havien de presentar aquestes propostes. Com diu el senyor Pérez, són parcials, ja estem amb esmenes a la totalitat. Però era convenient començar a parlar d'aquest tema, perquè el temps s'estira a sobre i si s'han d'aprovar uns pressupostos, això ha d'arribar a temps. Són propostes d'inversions reals que la ciutat necessita. I a mi m'ha preocupat molt que el senyor Soler digui exercici teòric. Això jo no voldria pensar que és que Convergència i Unió, en aquest cas, no té cap confiança en el que podem demanar a Terrassa. Que no sigui, en aquest cas, una mena com de dir, bueno, hem passat aquesta proposta de resolució del ple passat, allarguem el temps, però no arribarem enlloc. Ho dic perquè en aquest cas Convergència i Unió és important, és el partit que està governant a Catalunya, i com tots sabem, malgrat les dificultats econòmiques, malgrat les restriccions pressupostàries, governar és prioritzar. I prioritza el govern, prioritza aquell que dona suport al govern en els pressupostos. I per tant, quan parlem de les necessitats històriques, s'ha repetit diverses vegades, d'aquestes infraestructures, és que fa temps que es demanen i són ja per tant necessàries. Jo abans et deia, són inversions que repercutiran, suposem, favorablement en aspectes econòmics. Hem de refer l'economia de la ciutat i de la comarca, perquè a més algunes d'aquestes actuacions, ara faré un petit esment, abarquen no només la ciutat, sinó també la seva zona d'influència, la seva comarca. Però a més tenen beneficis de tipus social, bàsicament l'ensenyament. I sabem que l'ensenyament és una cosa molt important pels ciutadans. Parlem, per exemple, de la C-58, l'autovia que ens enllaça amb Barcelona, que té sempre uns embussos enormes quan passem de Sabadell cap a Terrassa. Perquè el tercer carril que arriba fins a Terrassa és una demanda que fa temps que s'està demanant. Es va fer el tercer carril fins abans de Sabadell, però no ha arribat a Terrassa. Per què no arriba a Terrassa? No tenim iguals drets. Per què aquesta C-58 no enllaça amb la B-40, la zona nord de Terrassa, tan important pels ciutadans com les mercaderies que han d'arribar cap allà? I no només Terrassa, és la zona nord també que hi ha per sobre de Terrassa. Per tant, parlem d'infraestructures que milloren qualitat de vida dels ciutadans que ens han de moure
per les seves feines diàriament, com per les mercaderies que són importants per nosaltres. Hi ha tot un reguitzell de col·legis i instituts que estem demanant que els nens deixin d'estar en barracons, que tinguin unes condicions d'escolarització adequades, i per tant això també es demana. I podem parlar de les rieres, ara mateix tenim problemes en la riera de les Arenes, la riera del Palau, la ronda de Ponent que està lligada a la riera del Palau. Tot això volem que d'alguna manera Terrassa comenci a tenir aquelles infraestructures que necessitaria. Perquè darrerament, i això és una percepció, per tant això que diré ara és totalment subjectiu, tothom que ho entengui d'aquesta manera. Sembla que des de la Generalitat el Terrassa només es van donar el pressupost, dic només, i és important, per acabar les obres del metro, però jo no mereixem res més. Estem com una mica deixats, i això és una percepció que molts ciutadans tenim i que crec que és un greuge que hauríem de superar. Senyor Solet, el que sí que és cert és que la inversió de la Generalitat a Terrassa de cara al 2015, la prevista, és sensiblement menor a la del 2014 i també sensiblement menor a la d'altres ciutats veïnes com ara Sabadell. Sí, però aquí això té una explicació lògica, perquè a mi em fa gràcia quan es diu que el govern de Catalunya, en aquest cas, una vegada s'hagués aprovat aquest pressupost, però això és un exercici teòric, invertiria poc a Terrassa per la seva proposta del 2015, perquè sí que m'agradaria que em posessin sobre la taula, doncs, tots els meus companys, quines són les ciutats on s'inverteix més. Si s'inverteix més a Sabadell, també està lligada, doncs, a Ferrocarrils de la Generalitat, perquè ells també han d'acabar tot el tram de Sabadell i les obres de Sabadell anaven bastant més atreçades que les nostres. Per això s'inverteix menys per la finalització d'aquestes obres. Llavors, jo estic totalment d'acord amb el senyor Gallardo que, aviam, governar és prioritzar, i és el que estem fent. Per això, a mi, el que no m'agrada és, o el que no m'agradaria que es fes, és que es digués, que s'inverteix poc, quan això no és veritat, s'inverteix poc a Terrassa a nivell d'inversions, però és que no és que s'inverteixi poc a Terrassa només, s'inverteix poc a la totalitat del país, perquè en aquests moments el govern està prioritzant tota la despesa social, no les inversions, en aquest cas amb infraestructures, com feia referència al senyor Gallardo, això per un cantó. I senyor Pérez, clar que és un exercici teòric. Un exercici teòric perquè si haguéssim de fer cas, no sé a què hauríem de fer cas, perquè a l'hora de fer un pressupost el que hem de demanar nosaltres és serietat. El grup d'Iniciativa ha presentat 1.000 esmenes al pressupost de la Generalitat. 1.095. Bueno, si les haguéssim d'aprovar totes, no sé quin pressupost hauríem de tenir, perquè el que està clar és que hem de complir també determinats objectius de dèficit. I em feia referència també al senyor Pérez. En aquest pressupost nosaltres estem fent un pressupost que el senyor Mascolell, el conseller d'Economia, ja definia com a polítics. Per què? Perquè s'incloïen determinats ingressos que han de ser reclamats a l'Estat perquè l'Estat els deu. Feia referència al senyor Turmol deute que té la Generalitat de l'Ajuntament de Terrassa, però és que en aquest pressupost hi ha la reclamació en el govern de l'Estat de 2.500 milions d'euros que no és que no ens deguin per compliment de lleis. Allò que diu el govern central que nosaltres incomplim les lleis, doncs si haguessin complert només les seves lleis, en aquests moments tindríem aquests 2.500 milions per destinar-lo bàsicament a què? Doncs a polítiques socials. Aquest pressupost va també rebrà molta més dotacions pressupostàries, doncs, a la gent de Terrassa, perquè es destinarà també, doncs, en bona part, doncs, a les rendes mínimes d'inserció de la gent de Terrassa, doncs, també, doncs, ajudar en tots els programes socials, també de les lleis de dependències de la gent de Terrassa, etcètera, etcètera. I també ens tocarà, en aquest cas, molta despesa d'aquest pressupost si és aprovat, i per això no deixa de ser un exercici teòric. Jo, de moment, ho deixaria aquí, però sí que demanaria a la resta dels grups que fóssim seriosos, perquè quan es demana una sèrie d'inversions s'ha de dir, dintre del marge d'ingressos que tenim, què trauríem d'aquestes inversions. Ja sé que potser el senyor Turmol ens dirà que podem treure TV3 o que no podem dedicar-ho a les ambaixades, això és una cosa que estem sentint, però sí que és veritat que els altres grups ens haurien de dir si volen fer totes aquestes inversions amb aquest pressupost en el moment de les dificultats financeres que té el govern de la Generalitat, què és el que deixaríem de fer o quins programes deixaríem de fer per fer aquestes inversions per a la nostra ciutat, que des d'aquest grup sempre hem defensat i defensem. També van dir per això al ple que es podien fer aquelles que pressupostàriament, doncs, ho podrien fer. I nosaltres estem, doncs, d'acord, senyor Pérez, i això era un exercici de realisme, però també d'honestedat, de sentança, i nosaltres som els primers que hi hem de parlar, perquè realment hi ha un pressupost i realment, doncs, podem intentar encabir, que hi ha algunes de les obres que demanen, fins i tot que ja s'estan licitant, doncs, que es puguin fer, doncs, el que està clar, que preferim que es facin el 2015 que en el 2016. Senyor Turmol, el senyor Soler diu, si el govern de l'Estat complís les obligacions que emanen de les lleis, la Generalitat disposaria de 2.500 milions d'euros més aquest 2015. Bueno, és l'argumentari habitual en aquest sentit, no només de Convergència i Unió, sinó del bloc separatista. No? Només amb el FLA s'han adreçat 40.000 milions d'euros a Catalunya, i gràcies al FLA i al Pla
pagament de proveïdors, doncs s'han solventat moltes situacions d'aquesta situació pràcticament de fallida de financera aquí a Catalunya, no? El pressupost és, i teníem el debat de pressupostos a l'Ajuntament, és una qüestió, s'ha dit, de prioritats i de gestió. I en les dues qüestions són fonamentals. I el senyor Soler feia referència de que quan es fan propostes també s'han d'indicar, nosaltres ho fem així en el pressupost de l'Ajuntament, doncs d'on es traurien aquests diners o com reestructuraries les prioritats. És indubtable, nosaltres no destinaríem diners com estan fent pensant que d'una manera gent responsable estructures d'estat, a tot el que anomenen la construcció nacional, que s'hi estan abocant milions d'euros. Només en el procés del simulacre del 9N, quants milions d'euros va costar? Segurament amb aquests milions d'euros es poden construir una o dues escoles o tres, no ho sé. Jo recordo, senyor Rull, que quan estava a l'oposició sempre portava els números del que valia el cost que tenia la construcció d'una escola o d'un altre equipament i després ho retreia, no? Curiós, ara que estan governant, és el número 2 en aquest cas de la formació de govern que està governant Catalunya, aquests números se li han oblidat. Els mitjans de comunicació públics, evidentment, que es poden reduir d'una manera considerable, també s'estan abocant milions a subvencions a mitjans privats, a reestructuració i reducció d'empreses públiques que depenen de la Generalitat. En fi, hi ha un ventall d'opcions. És una qüestió de prioritats. Prioritzem en els equipaments, prioritzem en la societat, prioritzem en els ciutadans de Catalunya o prioritzem en el procés de l'estelada. Ells prioritzen l'estelada i aquí és on es produeix aquest desequilibri econòmic, i és una qüestió, per tant, de gestió i prioritats. Almenys haurien de ser valents, és a dir, nosaltres, per nosaltres el més important és intentar assolir, que no s'assolirà, la independència de Catalunya, i aquí és on aboquem diners, i l'altre no és prioritari. Per nosaltres què és prioritari? Doncs una sèrie de demandes històriques que fins i tot en el seu moment eren compartides per Convergència i Unió, i veurem que, insisteixo, ens hem de quedar amb aquest acord de ciutat d'intentar buscar aquests punts de consens respecte a totes aquelles propostes d'inversió que entenem necessàries. Nosaltres, de les 19 que presentava el PSC en la seva proposta, coincidíem literalment amb 11, però en canvi, amb les esmenes que vam presentar i que es va redefinir la proposta doncs, al·ludint la menció de les esmenes de PSC, bueno, en fi, ara per no allargar aquest tema, però nosaltres, per fer ciutat, doncs ja ens sumàvem a les altres i també els hi vam plantejar algunes de concretes nostres. No? Nosaltres n'hem plantejat 22 al nostre grup parlamentari, però fonamentalment on penso que hi ha coincidència, en tema d'equipaments d'ensenyament. Hi ha una sèrie de construccions absolutament necessàries, a Sal i Badrines, o dies de les Aimerigues, o dies de Can Roques, que són reivindicacions. La residència, en aquest cas, en l'àmbit de la gent gran de Sant Pere Nord, que segurament em farà referència al senyor Manuel Pérez, una demanda històrica de barri en compromisos compartida en el seu moment per Convergència i Unió. En l'àmbit de la mobilitat, què dir de la gratuïtat del peatge de les Fonts? Qui va ser, qui va enarbolar la bandera de la lluita pel peatge de les Fonts en el seu moment? Que ara avui no està aquí, ni està aquí tampoc com a representant de Convergència i Unió. L'ampliació de la C-50 via de tres carrils, passar a zona tarifària 2, en comptes de la situació tan injusta que estem com a zona tarifària 3, que és aquí tenim una sèrie de greuges comparatius amb la ciutat, amb la ciutat veïna que comencen a resultar preocupants. Tot el tema de les rieres, i és un tema que s'ha debatut a nivell municipal i que ja són necessàries actuacions urgents en la situació que es troba en aquests moments la nostra ciutat. En fi, però insistim, és una qüestió de prioritats i de comprovar, i aquí és important a vegades fer la reflexió, no? De què diuen uns quan estan a una banda i quan estan a l'altra. Aquí a nosaltres no ens podran dir res, perquè nosaltres no hem governat, ja governarem, però no hem governat encara la Generalitat de Catalunya. Però tant Convergència i Unió, com PSC, com Iniciativa, els seus diferents moments han governat i llavors s'han de valorar les posicions. Nosaltres, quan en el seu moment doncs, hi havia una reivindicació, una demanda molt necessària d'ampliació del cos, en aquest cas, de funcionaris de Policia Nacional aquí a Terrassa, nosaltres aquí estàvem com a oposició, era una petició al govern central i nosaltres ens sumàvem a aquesta petició quan es feia des de l'Ajuntament, perquè era fer ciutat. I podíem dir, bueno, estan criticant, bueno, sí, el govern central no dotava, en aquest cas, aquests mitjans, nosaltres pensàvem com a terrassencs que eren necessaris. I això és el que jo els demanaria a Convergència i Unió, que trenquin una mica, no és una disciplina de partit, sinó que facin, que és el que han deixat de fer bastants del seu grup municipal de regidors, han deixat de fer de regidors i s'han dedicat doncs, al procés independentista que ells anomenen, i que facin de regidors a Terrassa. Llavors ja veurem si ho aproven o no, doncs el que abans comentava, no? La matemàtica dels vots i possiblement doncs, els propis diputats de Convergència i Unió, hi ha un de terrassenc, votaran en contra de les propostes. Però des de Terrassa almenys fem força política per dir això és el que necessita Terrassa i això és el que demanem. Després és el Parlament qui decidirà i en aquest cas doncs, bueno,
Convergència i Unió i Esquerra, és un pacte molt sòlid, doncs, que sembla ser que prioritzarà doncs, el que estan prioritzant, que és el que abans jo feia referència, no? Però almenys sí que li demanaria al senyor Soler, ja que està aquí, i ha fet aquesta referència que a mi també m'ha sobtat de l'exercici, m'ho he pintat aquí, teòric, que passin a la pràctica i que almenys puguem fer un mínim de coincidència, que aquí sí que penso que seria possible, i sobre l'altre ventall, jo ja ofereixo a PSC i Iniciativa doncs, poder fer un document conjunt respecte al ventall més necessari per Terrassa. Però insisteixo, Terrassa, 215.000 habitants, quarta ciutat de Catalunya, 27 milions i mig d'inversió que pràcticament tota va a ferrocarrils. En fi, ens han deixat despullats. Senyor Pere, hi ha hagut coincidència en assenyalar com un dels principals dèficits de la nostra ciutat el d'equipaments educatius. Vostè és regidor d'Educació, potser ens pot il·lustrar una mica més al respecte. No, jo crec que la seriositat o no d'un pressupost, no? El senyor Soler, siguem seriosos, doncs això li hauríem de traslladar a un problema que jo crec que si en el pressupost del 2015 no apareixen partides pressupostàries per la construcció de dos instituts, que és l'Institut de Can Roca i el de les Amèriques, són instituts que estan funcionant i que estan funcionant amb prefabricats i per tant doncs, amb una realitat de densificació, perquè els espais no donaran per més, tindrem un problema seriós a la ciutat en el curs 15-16, en el curs 16-17. Per què? Perquè la ciutat doncs, va tenir un creixement que primer es va traduir en construcció d'escoles d'infantil i primària i que aquesta piràmide va creixent i per tant es situa el boom de creixement justament amb la secundària. I això és una realitat que hem reivindicat en aquesta ciutat. Ara, tots els grups, amb diferents propostes de resolució, tant quan Convergència i Unió estava al govern com quan estava a l'oposició. Per tant, no és nou. I aquí ens hem posat d'acord. I per tant, aquesta hauria de ser una realitat que jo crec que el grup de Convergència i Unió hauria d'avalar. I no me n'oblido de l'escola Sala i Badrines, però si des de la perspectiva de salut feien referència doncs, a la residència de Sant Pere Nord o podien estendre amb altres caps que, de demanda en quant, perquè la ciutat ha crescut, potser ara està en un nivell d'estabilització o de pèrdua de població en algun moment, però que en tot cas aquí hi ha demandes d'equipaments. O en temes de mobilitat, parlaven de la gratuïtat del peatge, però jo introdueixo aquí l'element del canvi de zona tarifària, també. Jo crec que i aquí tots han aprovat resolucions al voltant de per què estan a la zona 3 quan haurien d'estar justament a la zona 2. O amb aspectes de les ventades. Ja sé que això no és una part d'inversió, però que aquí hauríem de demanar ajuts extraordinàries doncs, per posar en ordre l'efecte de les ventades, malauradament, amb víctimes mortals a la nostra ciutat i que això, amb la quantificació que cada vegada, doncs, des de la perspectiva educativa, però des d'altres perspectives també. Quan el senyor Soler deia, no, és que aquí hi ha una despesa social important i posava justament l'exemple de la renda mínima d'inserció. Doncs en el pressupost, amb l'esborrany, amb la proposta del pressupost del 2015, estem amb la despesa social de la renda mínima d'inserció com la que hi havia el 2011, i la situació encara és molt més dura ara que no el 2011, amb la perspectiva dels contractes o dels programes de serveis socials. Estem amb la cartera de serveis socials igual que l'any 2010-2011, en temes de pobresa energètica, i aquesta és una realitat. O sigui, hi ha aspectes, beques de menjadors, i que des de l'òptica social tampoc s'avança molt més, no? O ja no entro com a elements d'equitat amb el tema de les escoles bressols que vostè introduïa també en el propi debat. El que no pot fer mai una administració és, primer, eludir una responsabilitat competencial que té, en el cas de les escoles bressols, marcada amb la pròpia Llei d'Educació de Catalunya i en el propi Estatut d'Autonomia, i actuar amb una deslleialtat institucional, com fa l'Estat també. Perquè vostè ha donat unes dades, però l'incompliment de l'addicional tercera, que suposo que és el que el senyor Cullell deu estar reclamant a nivell d'aquests 2.000 i alguns milions que falten, per això també jo li deia allò de la incertesa del pressupost. No? A mi em sembla doncs, que hi ha aspectes que ens haurien de posar d'acord perquè el benefici
és el conjunt de la ciutadania des d'una perspectiva doble, educativa, sanitària, de mobilitat. I segur, segur que també ens podem posar d'acord amb un estudi alternatiu al quart cinturó. I ho deixo amb un to provocatiu i per no obrir el tema. Ho dic perquè com que cadascú aquí feia el seu llistat de demandes, doncs jo situo, evidentment, aquella que em separa de la resta de grups que avui estan aquí acompanyant-nos. Molt bé, senyora Gallardo. Poden intervenir quan vulguin, Sí, val. Jo tornaré, és que, perquè és important, i també tenia apuntat parlar d'allò. Obrim una mica. Perquè, clar, aquí parlem de fer peticions al Parlament i fins i tot igual algunes s'aproven, però si passa el mateix que està passant, per exemple, amb el peatge de les Fonts, que ja ha aprovat al Parlament que el govern faci el que s'hagi de fer perquè aquest peatge sigui gratuït, i la proposta del conseller Santivila ara bé, i fa una proposta que no té res a veure amb aquesta gratuïtat. Fins i tot l'altre dia hi havia una editorial o un mitjà de comunicació local que venia a dir, més o menys resumint molt, que bueno, per aquesta rebaixa que es proposa no cal fer cap cosa, perquè realment la rebaixa és molt, molt petita, la rebaixa del preu que tenim, quan abans havia estat gratuït el peatge de les Fonts. I si mirem, jo que viatjo sovint per la zona de Tarragona, per exemple, quan vas per l'AP7 i passes per Tarragona, tens entre Torredembarra, Tarragona i Salou, aquests tres pobles que estan en línia, hi ha entre ells moviment gratuït a través de l'autopista. Si et mous a la C32 per la zona de Sitges-Vilanova, quan et mous en aquest interval també tens peatge gratuït. Per què nosaltres, Terrassa, Rubí, Les Fonts, que és aquella zona propera d'influència, no podem arribar a tenir el mateix que altres catalans? És que realment no ho entenem. I entenem les dificultats de fer un pressupost, senyor Soler, en sèrio. Jo sí que estic d'acord en que des dels comptes generals de l'Estat, Catalunya està penalitzada. Jo estic d'acord, perquè primer, a mi em dol que surti el ministre d'Hisenda dient que el Fons de Liquiditat Autonòmic, el FLA, està prestant diners a Catalunya perquè Catalunya pugui treure el coll i sortir endavant. No, Catalunya és una comunitat que està aportant més del que rep, i això s'ha de reconèixer. Si no ho reconeixem, i estem tots d'acord en que hem d'ajudar a l'equilibri econòmic i social de la resta de comunitats que hi ha a l'Estat espanyol, que hi ha a Espanya. Estem d'acord, però Catalunya paga de sobres, penso jo, el que està demanant. I a més, hi ha un altre greuge en aquest sentit, des del punt de vista del repartiment del pressupost estatal. Quan es va dir en el seu dia, Europa ens diu, vostès han de fer dèficit, posem per cas un 5%, més igual la xifra, un 5%. Resulta que els ajuntaments poden fer 0% de dèficit, no es deixen fer ni un euro de dèficit. Els ajuntaments estem donant serveis molt importants i de proximitat als ciutadans, però no es deixa fer res de dèficit. Però les comunitats autònomes tenen un percentatge petit d'aquest dèficit. Quan estan donant serveis bàsics, educació, sanitat, llei de dependència, que són serveis molt importants, i les comunitats autònomes poden fer molt poc dèficit comparat amb el que es queda a l'Estat. El govern se'n sap millor dit, perdoneu. Aquest pot fer molt dèficit. Això què vol dir? Que a l'hora de quadrar els comptes, Catalunya, com altres comunitats, ho tenen més magre. I això sí que és una injustícia, penso jo també, no? Però, dit això, senyor Soler, això no treu que nosaltres, que som representants municipals, per tant, de la nostra ciutat, hem de demanar a aquelles administracions a les que pertoca que facin el que calgui perquè Terrassa millori les seves infraestructures. I amb això no deixarem de fer-ho contínuament. I aquí el que demanem cap a la Generalitat és una mica de sensibilitat. Aviam, se'ns va dir, el metro de Terrassa al gener-febrer es podrà inaugurar. I ara resulta que fins a l'estiu no es podrà inaugurar. I jo crec, pel que tinc sentit, que les obres no van tan malament. Jo me'n sumo a altres coses i no vull dir-les aquí en públic. Però inauguracions abans de les eleccions? Això, bueno, està prohibit per llei. Es podia, no, però si fossin al febrer estarien dins del marge que dona la llei. El que passa és que segurament igual les hem per després i així millor per algun partit. Això no se n'adonen que està fent un mal molt important altre cop als ciutadans. No fa mal cap partit polític, fa mal als ciutadans. Jo penso que s'ha de ser molt respectuós i des de nosaltres, des del consistori, i per tant, tant de bo que el gener arribem a acords, hem de demanar el que calgui, i en aquest cas al govern de la Generalitat, que és a qui li pertoca fer les inversions. I aquelles que corresponguin a Madrid, les farem a Madrid en tot cas. Sí, em tocaria a mi perquè veig que avui està centrat en el pressupost de la Generalitat més que en les esmenes pròpies que de les reivindicacions de l'Ajuntament de Terrassa envers aquest pressupost. Per mi sí que m'agradaria fer diverses reflexions. A l'hora de confeccionar un pressupost, sí que és veritat, com tots sabem, que hi ha d'haver una sèrie de prioritats. Què és la prioritat amb aquesta proposta? Per això és un exercici teòric, perquè no deixa de ser una proposta. Una proposta que es pot esmenar, que ha d'haver-hi un suport, i que realment, si no hi ha aquest suport, no n'hi ha endavant aquest pressupost. No diguem exercici teòric, que de lleig.
Bueno, no, li quedarà lletja a vostè, el que passa que és proposta, molt fàcil. És proposta, no, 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 de, bueno, deixi'm acabar, perdoni, i jo li explicaré sí. perquè al final no hi ha cap ànim en aquest cas de menys tenir les peticions, molt menys dels interessos de la gent de la ciutat de Terrassa que nosaltres representem i defensem. Què deia? Primer de tot, sèrie d'ingressos. El senyor Turmo feia referència abans al tema del procés nacional de Catalunya i el que haurien de fer vostès, si fossin un govern, el de l'Estat, un govern seriós, l'haurien d'haver fins i tot subvencionat aquest procés. Tota aquesta consulta, no només a part d'autoritzar-la, vostès haurien d'haver ajudat a la que poguessin fer. I ho dic sincerament, perquè és que al final la democràcia, senyor Turmo, és això. Nosaltres el que es fa amb aquest procés i la despesa associada en aquest procés era al final perquè la gent es pogués manifestar i pogués dir lliurement i democràticament si doncs, volia aquest tipus de relació que té amb l'Estat espanyol Catalunya com un subjecte polític o no la volia tenir. I nosaltres aquesta despesa va estar en un pressupost i aquest també doncs, va estar aprovat i realment va ser la voluntat majoritària, en aquest cas dels representants del poble de Catalunya. Això per un cantó. I no hem de menys tenir tampoc que per aquest procés doncs tenim imputat no només el president, sinó la consellera Rigau, que l'altre dia vostès li demanaven la reprovació per un altre tema, però no deixaven de redemanar-li, i la... Són coses diferents. I la vicepresidenta, sí, sí, però la vicepresidenta del govern. Per què s'està fent això, o quina és una clau important també per a aquest procés? Catalunya ha defensat sempre que té un dèficit fiscal amb l'Estat i buscant un acord sempre doncs, amb el reste de l'Estat ha sigut incapaç doncs, l'Estat de posar d'acord unes xifres sobre la taula doncs d'acord amb les necessitats dels ciutadans de Catalunya. En aquests moments això s'ha unit doncs, a una gestió no massa encertada, però jo tampoc no voldria entrar aquí doncs, amb el govern tripartit, que va generar cap al final del seu mandat molt dèficit, llavors tot aquest dèficit s'ha hagut de reconduir. Pensin que el govern de Convergència i Unió només en 3 anys ha hagut de reduir per ajustar aquest dèficit, per poder pagar el deute més de 6.000 milions d'euros, que això és una xifra molt important, perquè realment doncs, si no, era impossible doncs, sostenir la despesa que vostès van generar. No, perdó, això per un cantó, les noves condicions més ingressos, de repartiment del dèficit, com ja he explicat abans. La despesa s'ha de pagar, i llavors el que hem de fer és, una vegada enquadrat aquest marc tant d'ingrés com de despesa, de reducció de despesa, o sigui que Catalunya ha fet els deutes i no se l'ha escoltat quan ha demanat més ingressos que necessita per fer totes aquestes polítiques socials que necessitem, sí que m'agradaria posar en valor la proposta també que ha presentat en aquest cas, doncs, en el Parlament de Catalunya, el Govern de Catalunya, a nivell de pressupost, no? Perquè fos aprovat per aquest. Penseu que en aquest pressupost el que hi era, bàsicament, que fa molt temps que no podíem presentar, era la recuperació del 100% dels interins i que doncs, els nostres servidors públics poguessin doncs, recuperar les pagues dobles. Això són 581 milions d'euros. Llavors, tot això, clar, es pot destinar o que aquests senyors recuperin, doncs, les seves pagues, que jo crec que hi tenen tot el dret, o també fer determinades inversions en determinats territoris. Això per un cantó. També m'agradaria posar en valor que el 71% de la despesa d'aquest pressupost està associat a les conselleries d'educació, benestar social i també salut. I tot això comprendran vostès amb mi que no deixa de ser doncs, despesa social. La més important per tot, saben quina és? El pagament de la despesa, dels interessos del deute de la Generalitat de Catalunya degut a aquest mal finançament, senyor Turmo. Però a mi també m'agradaria traslladar-ho també a nivell local, perquè és que al final estem parlant només de la Generalitat i sí que és veritat que s'estan fent reivindicacions des del món local, però això també és aplicable. Aquesta millor gestió de la despesa també li demanem nosaltres doncs, en el Ajuntament de Terrassa i del ple també vam tenir mostra, doncs, igual que determinats, per desgràcia, mostres a diferents plens d'aquest mandat. Jo només voldria fer referència, perquè també ho ha fet referència al senyor Gallardo, amb el tema del túnel de les Fonts, perquè també va ser una petició, en aquest cas, que ens va fer el president de l'Associació de Veïns en la seva intervenció al ple. Llavors, aviam, a nosaltres també ens agradaria la gratuïtat. Sabem que és una resolució del Parlament, el que passa que sí que hi ha un canvi important, però, senyor Gallardo, no em digui coses que no són, perquè, primera, la gran diferència és que es pagarà per recorregut i que, amb totes les bonificacions, el peatge aquest de 1,40 i pico, em sembla, passarà a 0,28. Es podrà bonificar pràcticament un 80% d'aquest cost en aquest tram recorregut, pel temps que... Pel tram... Casos molt especials. No, molt especials, com a màxim, no. Com a màxim, això. Quan hi hagi... No, no, però és que és igual, però és que finalment, no, amb el tema de les bonificacions sortirà amb això. Li parlo d'altres també... zones de Catalunya que no és així, que tenen peatge gratuït. Però no és veritat, és que cada zona és diferent, és diferent. Però és que cada zona és diferent i al final el que ha de fer el govern, independentment, ara a mi no em toca, sembla que em toqui defensar el govern, és mirar per tots els interessos de no només dels terrassencs, que nosaltres també defensarem, sinó del conjunt del país.
Feia referència, per tornar al tema local, al tema de l'aigua, feia referència a les rieres del Palau i les rieres de les Arenes del senyor Turmo, que hi deia que també el govern també tenia que destinar doncs, diners en aquestes rieres. Nosaltres també va sortir en el ple i es va debatre en el ple i llavors es va veure que ja en aquests moments l'Ajuntament va renunciar a una subvenció de la Generalitat per poder-se fer càrrec de neteja aquestes rieres. Aquest contenciós l'han perdut i ara segueixen vostès doncs, amb una batalla judicial que segurament... Que... No, home, no. Doncs per tant, no després dir, ho expliquin. No pot dir això, no pot dir bueno, això. Després ho expliquin el perquè... El contenciós s'ha perdut, això, no pot dir això. Bueno, però és que és veritat, els hi diu a la sentència. El que passa que jo crec que hi ha un greu problema a l'hora d'enfocar els temes jurídics en aquest Ajuntament. I ho dic i entraré en un altre tema i el posaré sobre la taula perquè em sembla que estem fent doncs, un mal favor en els terrassencs. La sentència el que ens ve a dir, la sentència ens ve a dir que l'ACA no té cap obligació de finançar el 100% de la neteja d'aquesta riera en els trams urbans. I això ho fa reflexa al jutjat del contenciós. També hi ha alguna sentència del Tribunal Suprem que ve a dir això. No, sí. Bueno, a mi el que no podem és fiar-ho tot a la sort de les decisions dels tribunals. Jo crec que nosaltres hem de ser capaços i vam tenir un exemple pel qual vam demanar la dimissió de la senyora tinent alcalde, del senyor gerent en aquest tema, per un tema d'expropiacions d'interessos, el que hauríem de ser capaços és arribar a acords i no confiar en resolucions del tribunal que després ens surten molt cares. I si volen, després hi entrarem, perquè això també és una gestió responsable i això també és gestionar cuidadosament els recursos públics, perquè si no augmentem les despeses extraordinàries que si féssim bé doncs, i arribéssim a acords doncs, no hauríem de suportar en aquest cas els terrassencs i terrassenques. Sí, no... Anem justos, però són moltes qüestions. Jo la primera, el senyor Soler, la democràcia, suposo que sabrà, són minories i majories, i la majoria del poble de Catalunya ha quedat clar que no som independentistes i aviam ja si d'una vegada doncs, assumeixen aquesta realitat. Una lectura molt personal seva. Ara bé, el que sí que penso que no avançarem és en la política dels retrets, que és la que estan, en aquest sentit, doncs, donant peu als representants de les altres tres formacions polítiques, fins i tot el PSC, que no venia al cas de cop i volta doncs, entrar en buscar una altra sèrie de crítica cap al govern de l'Estat. Quan no, finançament. Sí, però si parlem de tot, doncs, no, la qüestió és com s'afronten les situacions. Hi ha un tripartit que deixa rebentat econòmicament Catalunya, arriba Convergència i Unió, incapaç de gestionar aquesta situació, incapacitat, busca milions, la política milions, del victimisme, de la constant queixa i victimisme respecte al govern de l'Estat. Que s'ha de millorar el finançament? Sí, ja fa temps que ho diem. Sempre ho hem vingut defensant nosaltres i altres comunitats autònomes també aporten més del que aporta Catalunya, però en canvi estan gestionant altres polítiques. Per què? Perquè en les seves prioritats no hi ha l'estelada, evidentment, sinó que hi ha el benestar de la ciutadania. Per tant, davant d'una situació difícil, s'han de prendre mesures. El tripartit deixa rebentat econòmicament Catalunya, Convergència i Unió és incapaç de gestionar això. El PSOE deixa rebentat econòmicament Espanya, un govern en capacitat de reformes, en capacitat d'impulsar polítiques, ha aconseguit superar aquesta situació, superar la recessió i estar en la línia de la recuperació. Aquesta és la realitat. Ara bé, jo que volia parlar era de la situació de Terrassa. Bé, si no, també podíem posar molts exemples, perquè amb 85 milions que va costar el carril Busbau, que no s'ha comentat aquí, es podrien fer molts equipaments, però molts equipaments, i això va ser una decisió de l'anterior tripartit. I si comencem amb els retrets, no avançarem. I el que jo abans deia era, posem-nos d'acord amb allò que estem, que tots coincidim respecte a les necessitats de Terrassa i fem ciutat. Però sembla que els hi costi fer ciutat a la resta de grups. Jo volia deixar aquí, fem ciutat i deixin de fer retrets tant al govern de la Generalitat com al govern de l'Estat. Terrassa necessita inversions? Sí. En quines inversions ens podem posar d'acord? Doncs amb això és el que hem de treballar. I intentin evitar aquest partidisme tan necessari que sembla que tinguin, que jo, la veritat, jo no sé si tenen en algun lloc una taula de punts en funció de quan més crítics són amb uns o altres. Pensin que això no és el partidisme, és parlar de la realitat. Estan parlant de les inversions necessàries per Terrassa. El que jo he explicat era una cosa que és objectiva, no he fet partidisme. El dèficit el va repartir el govern actual. Això és veritat, sí o no? I això condiciona el pressupost de la Generalitat. Sí, no però vostè diu... Que hi va haver-hi un repartiment deslleial del dèficit entre... Quan diu que el dèficit és zero... Jo entenc que sí, perquè les comunitats autònomes són les que estan repartint ajudes de tipus social, sanitat, educació... I, per tant, si aquestes són les que han de gestionar aquest tipus de serveis... S'intenta... Es van carregar amb un dèficit molt petitó que no de marge... Aplicar criteris de racionalització a l'administració. El dèficit zero és un terme també molt teòric. Perquè, evidentment, si parléssim dels números, en global vostè pot dir que sí, l'Ajuntament no té dèficit. Bueno, té un... No pot fer dèficit sí, amb els seus pressupostos. Comptablement, si fa dèficit, no i amb una sèrie de condicions, llavors hi ha uns límits d'endeutament, és molt més complex. Cert,
Em sembla que el senyor Pérez volia fer diverses rèpliques, entre elles les de les responsabilitats de l'ACA i les rieres que passen per trams urbans. I sembla que el senyor Turmo s'ha col·locat aquí la capa de solucionar tots els problemes del país, del món. Bueno, no ho sé, ho dic perquè, miri, potser s'han oblidat també de que el debat anterior, em sembla que hi havia perquè hi havia també una resolució que parlava justament dels pressupostos de l'Estat amb un maltractament d'inversions respecte a Catalunya, no? Sembla que vostès ho han complert tot, incomplint tot el seu programa. Sí, no, el tema de l'IVA, incrementen l'IVA, no hi pujaran impostos amb el tema de l'IRPF, llei de dependència, etc etc. I això no afecta Terrassa, i això no té una implicació o una afectació directíssima a la nostra ciutadania. Crec que a vostè, o increment de l'atur, o parlem de pobresa energètica, i parlem del decret que acaba impugnant el Tribunal Constitucional, és igual, aparquem d'alguna manera el tema. No? Clar, vostè diu, no, el deute de l'anterior govern, etc. Però si han incrementat o han més que doblat el deute que els hi va deixar l'anterior govern. Deute, justament, per fer gran cosa de les que avui intentem situar aquí per buscar un cert consens i un criteri que ens pugui ajuntar. Deute per fer millores en l'Hospital de Terrassa. Deute per construir justament més escoles que en aquell moment hi havien demandes. I deute que d'alguna manera també han incrementat vostès. No, deia, no, aquí s'ha incrementat el pressupost d'educació, s'ha incrementat el pressupost de benestar social, bueno, en teoria per pagar la paga doble, que hauríem de separar justament del debat, perquè va ser com un element trampa, com un element xantatge, de que si no s'acabava donant el recolzament als pressupostos, doncs perillava. Jo crec que això és un tema totalment, o increment, perquè justament s'acaba col·locant el 100% de la jornada als interins i a les interines. O sigui, aquest és l'increment d'educació i d'allò que diu vostè, doncs han incrementat les polítiques socials. Torno a repetir que li deia abans. Hem fet un pas enrere amb despesa pública i ens situem, com a 10 anys enrere, la renda mínima d'inserció igual que l'any 2011. Però la situació no és igual que el 2010, que el 2011. És encara pitjor. Què estan plantejant en temes de pobresa energètica? Absolutament res, o en increment en quant a beques de menjador. O sigui, per tant, situem també i parlem en propietat. I anem al tema de l'ACA? No, ho dic perquè... aquí van vostès renunciar a una subvenció. Parlem de la subvenció, de la quantitat de la subvenció. Aquí hi ha un element de principi. Que ni la sentència diu que això sigui una responsabilitat de l'Ajuntament o la responsabilitat de l'ACA. Si vostès van canviar les normes del partit quan el partit s'estava jugant, o sigui, aquesta és una responsabilitat de l'Agència Catalana en relació a les actuacions amb el tema de les rieres. I ara, de cop, canvien les regles del lloc. Subvenció, què és? 10.000, 15.000 euros, em sembla que de les quals... 11.000, de les quals... 15.000, de les quals el 80% pagava la Generalitat i el 20% ho pagava el propi Ajuntament. Amb això, vostè pensa que és una quantitat més que suficient? Tal. O sigui, nosaltres no hi havia cap tipus de problema, sempre i quan s'acabés assumint que la responsabilitat de l'actuació en el tema de les rieres, del Palau, les arenes, etc., és responsabilitat de l'administració autonòmica, que és la Generalitat de Catalunya, i no de l'Ajuntament. I la sentència no diu això. La sentència acaba amb un defecte, ho dic perquè seria un tema molt més ampli, no?, de que si la prova era o no una funcionària del propi estat i per tant per aquí no li dona validesa, i s'acaba posicionant en un tema que ni s'acabava denunciant al voltant d'una altra actuació. Per tant, no situï una sentència que queda de lo més ambigua com qui que dona la raó a la Generalitat perquè no és la competent en el tema de les rieres. Això no és cert. Senyors, ho hem de deixar aquí. Hi ha una paraula demanada. 30 segons per saber, suposo que vol replicar això de la paga extra dels funcionaris o... Bueno, a banda de capítol 1, també és veritat que el tant percent de la despesa del pressupost ja ho era, el 70%, l'exercici passat, i no ho vam poder, doncs, en aquest cas, doncs, augmentar el capítol 1 perquè els nostres funcionaris rebessin la seva paga doble i també, doncs, que poguessin fer el 100% dels interins que tenien reduïda la jornada molt gravosa en determinats casos. No, jo només... Jo vull dir una frase, si em permeteu. Només jo tornaria a l'esperit que vam acabar l'altre dia aquest ple, i és que al gener
intentem entre tots parlar d'aquest tema, posar-nos d'acord perquè és en benefici dels ciutadans i penso que arribarem a l'acord. I també bones festes. Cada una de les festes, no? Bon Nadal. Ja acabem així. Bon any, bones festes. S'acosten Reis i avui el que hem fet és una mica la carta als Reis, eh? A veure aviam quines són les inversions que Terrassa podria obtenir i que són importants de cara al seu futur. Anirem seguint, com sempre, amb atenció des de Canal Terrassa. Gràcies a tots vostès per acceptar la nostra invitació i gràcies a tots vostès també per la seva atenció.